per començar l'acte, que de fet es tracta de fer un petit acte institucional per la col·laboració que avui presentem. Bàsicament, permeteu-me abans, si ho féssim presencial segur que ho faríem d'una altra manera, però ser online i poder per de formació professional, nosaltres comencem sempre, veieu, desinfectant-nos les mans amb una solució de desinfectant hidroalcohòlic, perquè això ha arribat per quedar-se, no? I és una manera, potser, de beneir aquest acte. Jo soc Francesc Bosch, soc el director general de Dibosch. Avui m'acompanyen en Josep Maria Sobirana i la Núria Casas, que són del Departament de Màrqueting, la Susana Prat, que és la controller, i el Marc Soler, que és el director tècnic de l'empresa, i també des de Verona ens acompanya el responsable de màrqueting del nostre proveïdor, que és Comac, Paulo Taoso. Benvenuto, buongiorno, des de Girona. Encantado, un placer. Benvingut també l'Albert Udrà, gerent de la Fundació Lluita contra la Sida, i un plaer saludar i tenir amb nosaltres el doctor Bonaventura Clotet, a qui hem de donar gràcies infinites per moltes coses, però deixeu-me destacar, primer, per ser com ets, doctor, i segona, per posar pel teu compromís, pel vostre compromís de posar a disposició de la societat els vostres coneixements durant tants anys, juntament amb un equip impressionant, de tota aquesta experiència, d'aquest saber fer sobre la gestió de la sida i d'altres malalties víriques, que ara segur que ens han d'ajudar a aconseguir el control del coronavirus. Estem molt contents de participar, de poder-nos afegir en aquest repte. Si us sembla, us presentarem la nostra empresa, que es diu Dibosch, com un vídeo corporatiu. Deixeu-me destacar, però, tres coses, tres consideracions de Dibosch. La primera, que nosaltres estem en el món de la neteja professional i el que busquem és ser proveïdors de solucions perquè la higiene sigui un valor afegit per les activitats dels nostres clients, i ara més que mai. El segon tret diferencial és que, a part de tenir uns grans proveïdors, tenim una gran organització professional. Al final sabem que les coses van perquè la gent de les entitats, de les empreses, el personal, l'organització, fa que això sigui possible. Aquest és el nostre gran valor, l'organització. I en tercer lloc és que som una empresa compromesa amb el territori, que som també compromesa amb la societat i amb el nostre entorn. Segurament no entendríem no fer empresa amb aquesta actitud. Si us sembla, veiem el vídeo. El vídeo dura aproximadament 3 o 4 minuts, però fa un viatge sobre la nostra organització. Dibosch som una empresa familiar de distribució de productes, maquinària i serveis que ofereix solucions per cobrir els processos de neteja i desinfecció a nivell industrial. I ho fem amb un tracte personalitzat i també ho fem amb una gestió propera i eficient. La nostra fórmula és la de conjugar un catàleg potent, complet, innovador, amb una organització de professionals implicats en els reptes, implicats en la filosofia i en els valors de l'empresa. Disposem d'unes instal·lacions corporatives amb més de 900 metres quadrats d'oficines, un magatzem amb capacitat de 1.000 palets i un dels tallers més grans i moderns del sector. La zona de showroom, polivalent per fer demostracions i espais de formació, ens permet organitzar jornades tècniques i formatives amb clients i professionals per tal de presentar les darreres novetats del mercat de la higiene industrial. També rebem visites de col·lectius i estudiants per fer-los formació de processos de neteja. Aquest darrer any han visitat Dibosch un total de 200 empreses i entitats i més de 400 professionals. Tot el personal de Dibosch treballa amb la màxima dedicació per atendre els nostres clients i col·laboradors. A Dibosch tenim un catàleg de més de 2.500 productes i màquines que, conjuntament amb els serveis que oferim, ens permet cobrir qualsevol necessitat d'higiene. El nostre departament comercial visita diversos sectors professionals, especialment la indústria, la restauració, hotels, centres hospitalaris o empreses de serveis de neteja, realitzant més de 700 gestions presencials per setmana
per atendre d'una manera personalitzada els nostres clients. Disposem de les darreres novetats del mercat amb els productes químics més eficients i sostenibles, una divisió especialitzada en processos per bugaderies. Estem enfocats en sectors tan exigents com la indústria alimentària o les residències geriàtriques i disposem d'una àmplia gamma de maquinària amb unes instal·lacions i organització que permet oferir als clients una solució integral, ja sigui amb màquina nova, seminova, renting o lloguer. Tots aquests serveis els podem garantir gràcies a un equip de 8 mecànics, amb tallers mòbils, sincronitzats tecnològicament, amb el suport d'una zona de reparació de més de 300 metres quadrats i un magatzem de recanvis automatitzat. La gestió de la logística interna és clau en la qualitat i eficiència del nostre servei. A Dibosch treballem amb un sistema de recepció i preparació de comandes totalment digitalitzat. Tenim clar que el tracte, eficàcia i qualitat que ha de rebre el client a l'hora de l'entrega del material sovint marca la diferència. Per això, del repartiment en diem servei postventa i ho fem amb un equip propi de professionals i vehicles equipats amb ADR, arribant a qualsevol punt del territori de Catalunya en 24 hores. La nostra filosofia d'empresa es basa en 4 valors fonamentals que ens identifiquen: la vocació, la franquesa, el compromís i l'excel·lència. Aquests valors es treballen des d'una comissió transversal de responsabilitat social corporativa, on hi treballen diferents representants de l'empresa. Aquesta comissió és sensible al territori, a la societat, a la cultura, a l'educació i l'esport. El nostre objectiu és el d'aconseguir que els clients tinguin la higiene com a valor afegit en les seves activitats. Ser precisament els proveïdors de confiança dels nostres clients. Ser també una empresa de referència en el sector de la higiene i una companyia amb un compromís social i amb el territori. Com heu pogut comprovar, el nostre eslògan és higiene amb valors, per tant, per nosaltres coordinar tots aquests valors, tota aquesta acció social, ho fem amb una comissió interna que en diguem la CAS. La CAS vol dir Comissió d'Acció Social Corporativa, que està participada per diversos treballadors de l'empresa, on es gestiona la responsabilitat social, accions que liderar a nivell de responsabilitat social. I una precisament és la que ens porta avui aquí, que és una solució innovadora precisament en la vaporitzador desinfectants per superfícies. Ho hem desenvolupat juntament amb el nostre proveïdor Comac. Es tracta d'una màquina que es diu Sanex, una màquina que ha ajudat a completar els processos de neteja i desinfecció de molts dels nostres clients i que amb la complicitat de Comac precisament vàrem decidir destinar una part dels ingressos de les vendes de les primeres unitats de la Sanex en el programa Corona, per ajudar precisament a la recerca en el repte comú de trobar una solució per al coronavirus. Bé, veiem un petit vídeo de pocs segons de com és la Sanex i passo la paraula al doctor Clotet que ens expliqui com funciona, què és això del programa Corona i, en tot cas, que ens el pugui explicar, i no sé si vaig encertat, doctor Clotet, l'idea inicial que em sembla que té alguna vessant una mica domèstica o familiar, l'idea del programa Corona. Veiem el vídeo de la Sanex i passem la paraula al doctor. Moltes gràcies, doctor Clotet. Programa Corona. Bé, deixeu-me començar dient que us agraeixo molt primer la introducció que has fet de mi i després el gest solidari vostre d'ajudar a la iniciativa Jo em corono. Pels que no em coneixeu gaire,
fa més de 30 anys que vaig començar a fer recerca bàsica i que en aquells moments la vam començar a fer sobre la sida i que per això es va crear doncs, primer la Fundació de la Lluita contra la Sida i després es va crear l'IRSI-CAIxa en el 95, això fa 25 anys. I en aquells moments la sida era una malaltia molt greu, la gent es moria d'immediat al cap d'un any de presentar-la, més del 90%, i era una malaltia molt estigmatitzada. I vam aconseguir crear un coneixement i una expertesa que ens ha permès tenir una plataforma per fer recerca amb altres malalties que moltes vegades poden semblar allunyades de la sida, però no ho estan, perquè la sida és una malaltia que destrueix el sistema immunitari i el sistema immunitari és la clau de la nostra salut. O sigui, des d'un envelliment accelerat a patir tumors o altres malalties tenen a veure amb un sistema immunitari correcte. Aleshores, com que la sida el destrueix, vam estudiar molt bé el sistema immunitari i vam poder també desenvolupar plataformes de vacunes que ens han servit per fer vacunes terapèutiques ja no tan sols contra el VIH, contra el virus de la sida, sinó que les estem desenvolupant contra el càncer. O sigui, una vacuna és quelcom que pot servir perquè el teu sistema immunitari, quan te l'injecten, reaccioni i fabriqui defenses contra un virus, contra una bactèria o també contra un tumor, quan incorpores tot el que es diu els neoantígens, que són les noves proteïnes que fabrica el tumor. Aleshores, estem treballant molt també en aquest camp, estem treballant també en el camp d'altres malalties infeccioses i quan de sobte apareix el coronavirus, ja teníem tota una logística de recerca per poder-hi fer front i tenim una capacitat de resposta molt immediata que ve molt ajudada a que els meus fills són actors, l'Aina Clotet i el Marc Clotet, i això ha estat una mutació familiar perquè la meva dona és metge i farmacèutic i jo sóc metge, però no vam aconseguir encisar-los a que seguissin la saga de la medicina i de la recerca i probablement de manera intel·ligent van pensar que era molt dura i que era molt millor dedicar-se al món de la interpretació, que també Déu-n'hi-do ho dur que és, però els hi agrada molt i això és el més important. I aleshores ells van poder reaccionar molt ràpidament amb tots els seus contactes i van endegar aquesta campanya de Jo em corono, que va estar desenvolupada en 24 hores i saltava la llum en 24 hores i que el gran èxit va raure en que vam ser els primers. En aquells moments que moltes persones volien contribuir a lluitar contra el Covid, que la gent gran moria, que teníem cents de malalts cada dia, que no sabíem què fer, una iniciativa potent amb un laboratori prestigiós per recerca en molts altres camps, donava la confiança en que poguessin apostar. Però el gran èxit, de nou, del Marc Clotet i de la seva companya, la Natàlia Sánchez, és que van ser capaços de fer-ho en un espai curtíssim de temps. A partir d'aquí, això ens ha permès desenvolupar una recerca que té dues vessants, que és una recerca que busca nous tractaments i una altra que el que busca és una recerca bàsica que busca desenvolupar una vacuna que serveixi per tots els coronavirus. Ara ja hi ha models de vacuna que sortiran relativament aviat, però que només cobreixen el coronavirus actual i nosaltres estem desenvolupant amb un consorci creat amb el Centre de Supercomputació i el Centre de Salut Animal, l'IRSI-CAIxa i la Fundació de la Lluita, tenim un consorci que Grifols també hi col·labora i que ens permet estar ja en fase d'estudi en animals dels primers models de vacuna que hem generat nosaltres. I aquests models volem que serveixin per protegir contra no tan sols el coronavirus actual, sinó el que va aparèixer el 2002, que puguin aparèixer endavant, perquè ja incorporem a la vacuna
totes les parts essencials del coronavirus que podrien necessitar ser bloquejades si emergés un nou coronavirus. I això és factible i és on estem treballant molt intensament. Estem també desenvolupant el que es diuen anticossos monoclonals per tractar directament i estem desenvolupant també la identificació de nous fàrmacs amb molta activitat que permeti poder bloquejar la malaltia d'entrada, perquè tot el que representa el Covid-19 és perquè hi ha un 10-12% de mortalitat de la gent que el pateix. Si aconseguim demostrar que hi ha un tractament que bloqueja aquesta progressió cap a la mortalitat, el Covid-19 deixarà de ser un problema i el fet de mascaretes o no tindrà menys importància perquè si patim la infecció no ens morirem. I això és el que estem perseguint perquè creiem que això pot arribar molt abans de tenir aquesta vacuna que serveixi per tots els tipus diferents de coronavirus. Però de nou, tots els ajuts són molt importants, tots ajuden a poder desenvolupar en paral·lel, ajuden a anar més ràpid, a tenir més models d'experimentació animal que van des del ratolí a un hàmster espacial i després van als primats i que tot això permet posar en evidència que els models que dissenyem de vacunes funcionaran i protegiran de la reinfecció. Aquest és un camp complicat, no totes les vacunes funcionen i no tota la immunitat que es genera és favorable. Hi ha vegades que hi ha vacunes que faciliten més la infecció quan la persona es torna a exposar al virus. I probablement la vacuna, a més, ha d'ajudar a que es produeixin no tan sols les immunoglobulines, sinó el que es diu immunitat cel·lular, que són unes cèl·lules que també ataquen a les cèl·lules infectades i el virus i complementen molt la immunitat aquesta humoral o basada en les immunoglobulines. Tot això ho estem generant, tenim una progressió increïble de publicacions i de generació de coneixement en aquests primers 5 mesos. Nosaltres, si entreu a Jo em corono, ho anem actualitzant, ara estem a punt d'actualitzar-ho dintre d'unes setmanes perquè tothom tingui consciència de tots els avenços que estem fent gràcies a les aportacions que han fet. I com dic, com és el crowdfunding, qualsevol ajut és molt important per poder anar molt més ràpid cap a aconseguir controlar la malaltia. O sigui que us ho agraeixo molt i bé, espero que en el vostre entorn i en els vostres amics i en conjunt amb tothom podeu seguir parlant del Jo em corono perquè seguís vigent, perquè ens segueixin ajudant i perquè entengueu que desenvolupar un estudi buscant l'evidència d'una vacuna i arribant al model de primats i humans té un cost mínim de 15 milions d'euros. Ha sigut molt èxit el que hem aconseguit amb Jo em corono perquè han sigut 2,5 milions aproximadament, però òbviament encara ens cal més. Per tant, nosaltres seguirem comunicant tot el que fem, que tothom pugui veure com es progressa i seguirem avançant gràcies als ajuts de totes les persones. Li volem fer 2 preguntes molt ràpides, però una em sembla que ja l'ha mig contestat i en tot cas seria puntualitzar només un punt perquè ja ens ha explicat ara tots els pensos que estan fent en aquest camp. És només amb el termini de quan podríem esperar tenir resultats aplicables de tots aquests avançaments que s'han fet. No, aplicables ja ho són, perquè el que passa és que quan a nivell mediàtic es treu aplicable, el terme aplicable no s'entén bé, no? O sigui, per exemple, nosaltres ja hem demostrat que no tothom que fa anticossos, que desenvolupa immunoglobulines, estarà protegit, perquè no tothom fa anticossos neutralitzants, que hi ha un grup de persones que passen la malaltia simptomàtica i que no fan anticossos neutralitzants. Però aquestes persones els estem mirant aquesta immunitat cel·lular i podria ser que sí que n'estessin a través d'un altre mecanisme. I això, generar aquest coneixement és molt important
per saber a nivell de la societat quin és el grau de protecció que hem assolit i la vulnerabilitat que hi ha de nou si hi ha un rebrot dintre d'uns mesos. I aleshores, jo crec que en pocs mesos, que vol dir 4 a 6 mesos, tindrem resultats d'estudis que ja permetran confirmar que es pot bloquejar la progressió de la malaltia un cop a l'inici, molt a l'inici, per tant evitar l'afectació pulmonar en forma de pneumònia, que és el que inflama el pulmó i causa la mort de la persona. I aleshores una vacuna com a tal potent, amb seguretat i que protegeixi un alt percentatge, probablement encara es queden 18 mesos. Però hi haurà models de vacuna que podran tenir certa eficàcia abans, que pot ser cap a l'hivern que ve, i doncs això ja és avançar molt. Però per mi el que és un canvi de paradigma és quan a nivell d'hospitals puguem demostrar que amb els nous tractaments la gent no progressa i no mor, i això serà assolible en pocs mesos. Teníem una segona pregunta bastant relacionada amb la nostra activitat. En els últims temps, els processos i els hàbits d'higiene han adquirit una gran rellevància i la pregunta que li volíem traslladar era si passada aquesta crisi, creiem que la consciència i la sensibilitat cap a aquests bons hàbits es mantindria. Em fa gràcia que facis aquesta pregunta perquè és una que jo crec que tota la vida té un costat positiu, val? I que el coronavirus tindrà el costat positiu de que la higiene serà més sistemàtica, rentar les mans més sovint, i això sol ja va crear un canvi de paradigma amb les malalties infeccioses. O sigui, la gent no renta prou les mans i això fa que hi hagi més infeccions, i probablement els canvis d'hàbit faran que estiguem més protegits contra infeccions que ara per ara es presentaven amb més freqüència perquè anàvem escampant tots els microbis i no ens netejàvem prou bé les mans. O sigui, estic d'acord en que crec que sí, ho espero. Doctor Clotet, moltes gràcies per l'atenció. No, gràcies a vosaltres. Per l'explicació magistral. Encoratjar-vos a seguir treballant fort per aconseguir superar plegats la Covid-19 i que tot plegat serveixi per fer una societat millor. Esperem saludar-vos a tot el seu equip presencialment a Girona, que és casa seva. Moltes gràcies al programa. Gràcies a vosaltres, sincerament, i enhorabona per l'empresa que teniu, que és exemplar, i per la manera que teniu de treballar. Moltes gràcies. Aviat. Moltes gràcies. Bon dia. Ja.